dispositius llistes i la conegueu per d'una altra manera. És com un gany, ja no veuràs a la placeta del mercat 3 pantales i una guinea. La conegueu sí o no? Peixos que van en bicicleta. La conegueu? No, que no. Xiquets de pardales. Ja sabràs el que coneix la cançó Mon pare no té nas. Ahí va, mentira, Josep. ¿Qué mentira? Mentira. ¿La sabes? Mira si n'hi ha. Ahí, home. Que estan enganyant. ¿La coneixen tots? Ahora, ja sabràs el que coneix a mon pare. Pare ningú molt, però que sí. Ja sabràs el que coneix la cançó La lluna a la pruna. Ala. Les catirinetes. ¿Qué se llama? Les hueques. Xativa. Ai, Xativa. I ja venim de mona. menys encara. Ixa, és de Picassent? No. La cantarà molt favorable, que és de Picassent. Mira, fa així. Ja venim de mona, ja venim de nit, amb la panxa plena i el melic florit. La conegueu sí o no? Així, en Picassent, feu Pasqua, feu mona, se la mengeu? De vegades. Doncs es canta i es cantava aquesta cançó. Infants, mireu la cara del pare i la mare, Gireu-se i perquè anem a mireu-lo. cantar-la d'una altra manera. Ja veureu com sí que els sona a ells. Així. Tengo una muñeca vestida de azul, no tenga vergüenza de la Jesús. Això sí que ho podeu cantar. Canvallat i tot paguen. Amore, cal ser ras el que tinga televisió. No. Cal ser ras el que tinga televisió en el vàter. A punt. Grava. Va, anem a deixar preparat per a mi.
del mercado. Y que no va a cantar.